durant una època de la teva vida vas estar molt a, molt a prop de, del món del porno, del món de l'estriptease. Això vas fer-ho arran d'una relació, una primera relació que vas tenir, o com va anar? Exacte. Sí, una, era una època de la meva vida com que em sentia una mica sola i llavors confons molt el sexe amb l'amor. I estava com una mica perduda i al final vaig acabar amb aquest món que no, està bé. Això a mi em fa la impressió que els passa molt ara, una altra vegada, a les nenes, a les nenes adolescents, això de confondre sexe amb l'amor. Que és el que em va passar a mi llavors, ara doncs no em passaria. A tu, clar, no passaria perquè ara ets una dona que saps. Clar, i si no tens ningú al costat que t'està dient això no està ben fet, és molt difícil. Llavors, com que estàs amb una persona que et fa veure que només serveixes per això i que com que només has estudiat filologia tampoc et portarà a grans coses, clar. Tu al final t'ho vas creient, i al final et penses que només serveixes per això. Tu vas sentir manipulada, per tant. Molt. Per tant, quan tu defenses les dones, ho fas a partir d'una base d'una dona que, ha patit, no? Perquè jo ho he viscut, sí. Perquè tu has viscut. I després talles amb aquesta persona i dius, bueno, la gent et diu, bueno, ara ja està, però no està, perquè dins, per dins estàs trencada durant molts anys. Per dins estàs trencada durant molts anys perquè et vas sentir utilitzada, perquè tu vas tenir la sensació que era un camí que no havies triat lliurement, diria. Exacte, sí. I suposo que també et, et molesta parlar-ne? Bastant. Sí. Sé que és normal que m'ho preguntin, però clar, és una època de la meva vida que m'agradaria eliminar. Però bueno, gràcies a això també m'he fet més forta ara. Segur, perquè tots som la suma d'allò que hem viscut, no? Exacte. I les males experiències jo crec que sí. També ens donen força. Les cicatrius et fan fer ser forta. Sí, les cicatrius es fan fer forta. Sí. I bé, en un moment determinat te'n surts de tota aquella història que no t'agradava, perquè exacte. Seria molt diferent si ho haguessis fet perquè t'agradava, perquè sí, hi ha moltes persones sí. Que lliurement trien aquestes opcions de vida i no passa res. No? Sí, no passa res. En el teu però cas... jo crec que al final són poques, perquè al principi jo també deia que era lliurement i al final no era veritat. Tu t'intentaves autoconvèncer. Exacte. T'autoenganyes per no fer-te mal a tu mateixa. I les cicatrius, que dius, el preu que n'ha hagut de pagar ha durat molt de temps. Pot ser massa temps, és aquesta societat que vivim. Bueno, que no sé si s'acabaran de curar mai. Aquest és el problema. No saps si les teves ferides s'acabaran de curar mai? Sí. A veure, les ferides es curen, carinyo, no? Ja. Yeah. O no? És que parla d'aquest tema sempre. A veure, tu tens tres filles, tindràs l'oportunitat d'educar-les? Algun dia les hauràs d'explicar? No, no m'agradaria que mai passessin per una cosa així. Però tindràs la sort d'haver-ho passat tu, entre cometes la sort, sí, la sort sí, de poder explicar-los, no? La teva experiència en algun moment, no? Perquè penses, algun moment en parlaràs, no? T'ho has plantejat això? Molts cops. Sobretot primer la meva filla gran li hauré d'explicar. Quants anys té ara ella? 8. Encara és petita. Falta, encara falta. Bé, però no crec que ho haguis d'explicar amb gens de vergonya, Maria? No, això no. No, en dolor entenc que sí. En dolor entenc que sí des del moment en què es tracta d'una part de la teva vida que et dol. Sí. Que et dol, que t'ha deixat marques i que a més no t'agrada gens. I això dol, jo ho entenc, que tots tenim alguna part de la nostra vida que no ens agrada gens, no penses que ets l'única, sí. No t'has de sentir estranya per això. Però clar, et dic que ho expliques a les teves filles, patiràs probablement, no? Molt. Val. Però per això estic intentant donar-los amor incondicional, que segurament és el que em va faltar a mi. Tu com recordes la teva infantesa? Home, a veure... No vull culpar ningú, però tampoc em vaig sentir una nena 100% estimada.